També tenim l'Adam Smith, no cal que us expliqui, o suposo que no cal que us expliqui qui era aquest senyor, és el que vam parlar del liberalisme, que és l'antecedent de l'actual neoliberalisme contemporani, i bàsicament l'Adam Smith el que ens deia era que el mercat i l'economia funcionaven en base a tot un seguit d'individus que amb la cerca del seu propi interès, del seu propi benefici, aconseguien que el mercat funcionés i funcionés de manera quotidiana. Aquests individus no eren ni bona gent ni mala gent, sinó que buscaven l'interès propi, i aquesta cerca de l'interès propi és el que marca el funcionament del mercat en un context d'economia liberal. I aquí una cita molt famosa d'Adam Smith que deia: no és de la benevolència del carnisser, del cerveser o del forner que esperem el nostre sopar, no és perquè sigui, com deia, bona gent, sinó de la seva atenció als seus propis interessos. Aquest és, com seria el resum del primer gran cànon econòmic que ha marcat a més la mirada econòmica ortodoxa amb els 3 darrers segles i amb les 4 darreres dècades. Llavors la pregunta que li fem des del feminisme a Adam Smith és no si és aquesta benevolència la que marca les coses, sinó qui feia el sopar del carnisser, del cerveser i del forner. Gràcies a qui aquests 3 senyors aconseguien sopar cada nit. I en aquest sentit segurament hauríem de respondre que hi havia personetes o personasses, segurament dones, m'atreviria a posar amb el foc, que s'encarregaven sense buscar cap interès propi i cap benefici de que aquelles persones estiguessin cuidades, estiguessin alimentades. I també des de l'economia feminista també li preguntem al senyor Adam Smith qui cuinava el seu sopar. Qui va ser que va permetre que aquest senyor es dediqués durant tants anys a generar producció científica, producció de pensament i també a ser un dels pares fundadors del pensament econòmic contemporani. Passem a un altre senyor que també ens sonarà, que es diu Karl Marx, es va dir Karl Marx una mica més tard, que es va passar la vida política i intel·lectual interlocutant amb Adam Smith i que en aquest cas Marx fa una crítica a com teoritzava Smith el funcionament del mercat i sabem, no hi entro, però ens parlava de la lluita de classes i com és la relacions de poder i lluita de classes que són les que marquen l'evolució de la història. Aquí us he posat una cita de Marx que deia que per produir una mercaderia s'havia de destinar una certa quantitat de treball. I diu no només treball, sinó treball social. Un home, i Marx també parlava només d'homes, que produeix un article per al seu ús immediat, per consumir-lo ell mateix, crea un producte, però una mercaderia. En tant que en productor autosostenible res té a veure amb la societat. Aquí el que us vull transmetre és que una teoria com la marxista, que també és precursora de tot un pensament crític, una genealogia crítica econòmica, el que ens està dient és que tot aquell treball que genera valor d'ús, que va destinat a cobrir necessitats, a respondre desitjos, a donar resposta a necessitats bàsiques o no bàsiques humanes, si no passa pel mercat, si no és mercantil, si no és monetaritzat, si no genera benefici, si no genera capital, no és rellevant per la societat. Un dels grans pecats originals del marxisme des de la perspectiva de l'economia feminista, des del feminisme, és que tota la dimensió reproductiva de la vida, tota aquesta economia de les cures, totes aquestes activitats no reconegudes pel mercat que són fonamentals per a la reproducció de la vida i per a la reproducció de l'economia, en l'obra de Marx no són rellevants, no hi apareixen, són menys tingudes. Llavors, una altra cosa a tenir, una altra element a tenir en compte. I en tercer lloc tenim un senyor que es va dir John Keynes, que és com el fundador d'una altra escola de pensament econòmic en la història. Aquí John Keynes podríem dir que és com un intermig entre les dues postures prèviament descrites. Ens està dient que el mercat no es pot autorregular sol, que ha d'haver tota una inversió de recursos públics, els estats, les administracions públiques aquí han de posar recursos per generar ocupació, que això permetrà que la gent consumeixi, això permetrà que els negocis no tanquin i per tant no es generen crisis com la que el capitalisme va vivint de manera periòdica, de manera cíclica. Aquí us he fet un comptatge molt ràpid d'una de les obres de Keynes i també jo crec que és molt il·lustratiu. Quan fem un comptatge de conceptes, la paraula en tot el llibre, la paraula dones hi apareix una vegada, la paraula treball reproductiu no hi apareix, la paraula treball domèstic no hi apareix, la paraula família apareix 5 vegades, la paraula homes 48, la paraula diners 343 i la paraula capital 339 vegades. Foto molt ràpida per mostrar quines són les prioritats i quins són els biaixos del pensament econòmic que ha marcat el cànon econòmic, que és el que ens diu com funciona l'economia i quines respostes hi hem de donar quan entrem en crisi i quan hi ha desigualtats i quan hi ha contradiccions, etc. Aquí
Una cosa que m'agradaria ressaltar és que bàsicament, i és una tria que es fa des de l'economia feminista, és que la ciència econòmica moderna el que fa, i això és un pecat, diguem, un pecat d'arrencada que comparteix també amb el naixement de la societat industrial i del sistema capitalista, és que històricament hi havia hagut una unitat entre producció i reproducció, no? Imagineu-vos les llars i les famílies del sistema feudal en què en una mateixa llar es produïa i reproduïa, hi havia activitat productiva i hi havia activitat reproductiva, però el que passa amb el capitalisme és que treu la producció de les llars i la posa a les fàbriques i la llar es queda reproduint, es queda tenint cura i a més de manera gratuïta, diguem, no? És com que és una proveïdora de cura, diguem, pel sistema econòmic productiu reconegut com a real. Ui, aquí m'he equivocat. I no hi ha només una separació de producció i reproducció, sinó que a més hi ha una clara jerarquització, una història del sistema socioeconòmic vigent, en què la producció és el que es percep com allò rellevant i allò que és important en la vida social i la reproducció com quelcom que està subordinat a la producció i a més s'identifica tota la dimensió productiva com a inherentment masculina i la dimensió reproductiva com a inherentment femenina. Alguns, molta gent van decidir que les dones, pel simple fet de néixer dones, cuidaven millor o estaven destinades a fer certes activitats socialment menys tingudes de manera millor i amb més excel·lència que els homes. Aquí, per mostrar-vos de manera molt ràpida, i aquí sí que haig de mirar l'Albert, però no sé on és l'Albert. D'acord. Per mostrar-vos de manera molt ràpida la importància de per què des del feminisme, des de l'economia feminista reivindiquem avui en dia, des de fa temps, però avui en dia la importància de no tractar la producció i la reproducció de manera separada, hi ha conselleries d'economia i conselleries de família, o d'afers socials, vull dir, com la política pública, la mirada econòmica segueix perpetuant i reproduint aquesta divisió en producció i reproducció i el problema és que busquem solucions per l'àmbit productiu que passen només per lo productiu i busquem solucions per l'àmbit de les cures o dels serveis socials que passen només per això i no entenem que estan profundament interrelacionats. Us poso un exemple, dades d'ús del temps. A la gràfica de l'esquerra teniu el percentatge de persones, això són dades de l'estat espanyol de l'enquesta d'ús del temps, per cert, antigues perquè les administracions generen dades trimestrals de mercat laboral, però fa 10 anys que no generen dades d'ús del temps, que és el que ens permet saber què és el que està passant dintre de les llars i què està passant amb les dones. Veieu, la primera barra són el percentatge d'homes que es dediquen al treball no remunerat, tenim menys del 75%, i en el cas de les dones és quasi el 92%. Hi ha una clara desigualtat en clau de qui fa les tasques no remunerades de cura i a la gràfica de la dreta els vermells són els homes i les grogues daurades són les dones. El que tenim són tipologies de llar per la durada mitja diària dedicada a llar i família i està per sexe. I aquí tenim que en llars unipersonals els homes hi dediquen 2 hores i 23 minuts i les dones 3 en 38, amb una família monoparental els homes 2 en 15 i les dones 3 en 48, en el cas d'una parella sola els homes 2 hores en 34 i les dones ja ens estem apropant a doblar el temps, 4 en 37 i en parella amb fills són 2 en 34 versus 4 en 45. Si això ho contraposant amb dades laborals, el que ens trobem, aquí us he posat una gràfica que és bàsicament jornades parcials del mercat laboral. Això no és del món de l'economia social i solidària, estem parlant del mercat laboral agregat, perquè a més hi ha moltíssimes dinàmiques que es reprodueixen en el món de l'economia social i solidària. El que us he posat aquí és una gràfica per sexe de jornades parcials, d'acord? I dividida per franges d'edat. I el que veiem, i aquí s'ha girat, aquí els grocs daurats són els homes i les vermelles són les dones. I el que veiem és que les dones estem concentrades en jornades parcials de manera molt desproporcionada respecte als homes. D'acord? Vull dir, estem en una ocupació, en un contracte laboral parcial molt més sovint i en percentatges molt més alts que en el cas dels homes i a més les desigualtats es donen particularment en edats reproductives. I quan dic edats reproductives també perquè hem entrat en un període en què les dones hem posposat l'edat de maternitat tant, és que quasi quan acabem estem destatant la criatura i estem cuidant dels pares, per entendre'ns. I abans passaven anys entre que criàvem i cuidàvem de pares i sogres, molt sovint, també malauradament les principals cuidadores, però ara com que també s'està escurçant el temps
s'estan ajuntant aquests temps de cura. Llavors veiem que també les desigualtats s'incrementen quan les dones esdevenim mares i quan esdevenim cuidadores d'una altra persona de la família. Això ho podem contraposar també, i aquesta darrera gràfica d'aquesta sèrie són dades de jornada parcial per motiu de cura d'infants, adults malalts amb discapacitat o grans. És a dir, a les persones que estan en jornada parcial, l'EPA els pregunta per què esteu en jornada parcial i aquest és el número d'homes i dones que ho estan per motius de cura. I aquí de nou les dones són les vermelles i els homes són els grocs. Estic segura que us costa veure el groc a la gràfica. Doncs molt clarament, és només un exemple de dades de mercat laboral, de com tota la dimensió de les llars, la dimensió privada, la dimensió reproductiva de cures està profundament relacionada amb com està funcionant el mercat laboral i quines desigualtats està donant. No cal que us expliqui, a més no em dona temps, el que implica que les dones estiguin concentrades en jornades parcials. Estem parlant, evidentment, de la meitat d'ingressos, estem parlant de la meitat de cotització i això es tradueix amb la meitat de prestacions de desocupació i també amb la meitat, diguem, de manera proporcionada de pensions per jubilació. Molt ràpidament, aquí, de manera com molt gràfica, el que aquí serien, diguem, els dos principals paradigmes, jo diria des de les perspectives econòmiques que s'han estat discutint en aquests 10 anys de crisi. Jo la crisi, per cert, no la dono per acabada. He sentit discursos avui que ja parlaven en pretèrit. Jo crec que seguim tenint una crisi econòmica i social i que, evidentment, no hem recuperat els nivells de qualitat de vida i d'equitat i de justícia social que teníem abans de la crisi, però en qualsevol cas hi ha hagut una pugna en els darrers anys entre diferents mirades econòmiques, i potser des d'una mirada més progressista que s'estava retraient una mirada més de dretes o més neoliberal, que se li deia, bueno, és que hem deixat que creixés el món de les finances, és cert, no hi entraré, però a partir de la crisi dels 70 hi ha com un creixement molt accelerat del món de les finances, hi ha una financiarització de l'economia, i des de l'esquerra, des dels sectors progressistes, hi ha hagut una reivindicació que havien de tornar a l'economia productiva. O sigui, prou de l'economia de casino, això ha sigut eslògans de la darrera dècada, prou de l'economia de casino, tornem a l'economia tangible, a l'economia que fa coses, a l'economia que fa taules, a l'economia que fabrica cadires, a l'economia que podem tocar i no se'ns evapora quan hi ha una crisi, diguem, al mercat financer. Ha sigut un plantejament, és un plantejament jo crec important. En el cas de Catalunya i de l'estat espanyol s'ha vist molt clarament amb tota la pèrdua de la indústria, tota la deslocalització de la indústria que hem patit durant dècades. Això s'ha vist reflectit amb el teixit industrial, es veu reflectit amb el teixit industrial d'un país. Però què comparteixen aquestes dues mirades i quina és la cria que hem estat fent des del feminisme? Doncs, en primer lloc, que el que consideren l'economia, de nou, s'acaba centrant en el món de les finances i en el món de la producció, tota la dimensió de cures, tota la part que li diem la part reproductiva, la part d'economia de les cures, no se la tenen en compte a l'hora d'entendre i explicar com funciona l'economia. I aquí, faig un davant i un darrere, disculpeu. Aquí, us poso quin seria el paradigma de l'economia feminista, que bàsicament busca capgirar aquesta piràmide econòmica, reivindica que la creació de benestar, les cures ha de ser la prioritat, diguem, de la vida econòmica d'un país o d'una societat i que la producció i les finances estan profundament interrelacionades i en tot cas han d'estar subordinades. Però que quan parlem d'economia parlem de les tres. Parlem de tot, no només parlem de finances o parlem de les fàbriques o parlem de construcció, parlem també de com s'està tenint cura de la nostra gent, de les nostres comunitats, de les nostres criatures i de la nostra gent gran. I això és el que entenem, el que volem dir per economia de les cures. Bàsicament l'economia feminista utilitzem la metàfora de l'iceberg, amb el que bàsicament hi ha una part de l'iceberg que sempre pensem que és la totalitat de l'iceberg, que està per sobre de la superfície de gel, però en el fons hi ha milions de tones de gel que estan per sota, diguem, i el que veiem és la part de dalt, però de fet, si s'ensorrés la part de baix, la que està per sota de la superfície, la que és invisible, l'iceberg s'ensorraria, de fet, es vindria avall i no existiria. Llavors, quan parlem d'economia de les cures, també estem reivindicant que hi ha tota una part, tota una dimensió de relacions informals, relacions familiars, de relacions de solidaritat, de relacions d'afectes, de cures, que estan passant, que sense elles aquest edifici econòmic, convencional, productiu de l'economia rural s'ensorraria. Llavors, quan parlem d'economia de les cures, com treballem també aquesta base invisible de l'iceberg. I aquí la importància d'aquesta economia de les cures per l'economia real i la importància de la família d'altres xarxes informals, entre d'altres qüestions, per entendre l'economia. Molt ràpidament,
Ja vaig acabant. Nosaltres des de l'UBIC, des de la càtedra, des del grup de recerca, hem estat treballant en un projecte finançat per Recercaixa. Hem anat a buscar iniciatives de l'economia social i solidària del territori, tant de l'àrea metropolitana de Barcelona, però també de les comarques centrals, i hem anat a parlar amb dones, particularment, i els hem estat preguntant moltes coses. El projecte es diu Crisi Alternatives en femení. Una de les coses que els hem preguntat era com anava això de ser dona i estar a l'economia solidària, i com anava això de generar alternatives des de l'economia solidària en un context de crisi com el que hem estat vivint. I aquí una de les coses, i us presento molt breument un dels resultats, una de les coses que ens ha sortit, que em sembla molt interessant i que em sembla que pot ajudar a desenvolupar nous models per les entitats i per les organitzacions, és que les dones ens estan parlant de les dificultats de generar viabilitat productiva dels projectes de l'economia solidària, però és que sobretot les dones ens han estat parlant de la dificultat de generar viabilitat reproductiva de les iniciatives de l'economia solidària. I us poso un parell d'exemples molt ràpid. Ens han estat parlant des de cooperatives que al final s'han donat compte que si les dones volien continuar-hi, havien de renunciar a la maternitat, o si volien ser mares i havien de deixar la cooperativa, perquè implicava una quantitat d'hores i d'autoexplotació per arrencar aquell projecte que era incompatible amb un projecte vital, diguem, reproductiu de cura i de família. I llavors, ara estan sortint projectes molt macos i molt bonics i molt importants, però un compte quin és el cost en la vida no només de les dones, de les persones. Llavors, preguntem-nos a què s'està renunciant a nivell de projecte vital. I aquí, retornant al que us deia de posposar l'edat de maternitat, normalment no es val a dir que les dones s'hagin posposat l'edat de maternitat perquè segurament ens sembla impossible fer-ho tot alhora. Amb el món del cooperativisme també està passant això. Les dones es veuen incapaces d'entomar un projecte cooperativista amb un projecte de maternitat. Una altra cosa que ha sortit, això ens ho explicava una persona de COP57, quan els preguntàvem sobre els reptes dels projectes, ens deia que moltes iniciatives, per exemple, estan fallant perquè no hi ha una formació, no hi ha trajectòria amb tota la gestió de conflictes i la gestió de malestars emocionals que poden sorgir en el dia a dia de la cooperativa, i donem per fet que aquests conflictes se solucionen sols i no hi ha com un xip i una experiència a l'hora de mediar i treballar aquest tipus de dimensió més emocional i de cura mútua de les persones treballadores. Llavors ens dèiem que moltes iniciatives estan fallant perquè la gent no és capaç de superar certs conflictes o certs malestars, que és normal que es donin a qualsevol lloc, vull dir que no és que siguin particularment petardos o incompetents, però com no s'està treballant aquesta dimensió, que també és una dimensió reproductiva de cures, doncs moltes cooperatives al final no se n'acaben en sortir. Llavors per això nosaltres hem acabat parlant d'això, com acompanyar, que això és una cosa que estem fent molt bé, des de tenir cooperatius, s'està fent des de molts espais de l'administració pública, per com acompanyar aquestes iniciatives cooperatives perquè tinguin èxit amb el mercat, amb un mercat tan despiadat, d'altra banda, però aquest mercat és despiadat també per la dimensió de les cures. Llavors, com acompanyar aquestes iniciatives per garantir la seva viabilitat reproductiva també. I per acabar, un lema que estem repetint molt des del feminisme és que les dones movem el món. Hem dit sovint, precisament per aquesta economia de les cures, per aquesta cura no reconeguda que garanteix que el món funcioni cada matí, que la gent arribi a la feina amb el trajo planxat i amb la corbata i havent esmorzat i consolat i segurament ben descansat. Aquesta reivindicació del feminisme, que les dones movem el món i sovint que el món descansa sobre les nostres esquenes. A més, aquesta desigualtat no és només de gènere, hi ha dones del món que aguanten més pes a les seves esquenes, i ara parlo molt breument de les companyes migrades que venen dels seus països d'origen per cuidar de les nostres famílies en condicions de profunda vulnerabilitat de drets, i es parlava de drets laborals, el Josep ens parlava. Venim dient des del feminisme que les dones movem el món. En els darrers anys aquest tema segurament hem aconseguit generalitzar gràcies a les vagues feministes del 8 de març, que han aconseguit tenir un impacte mediàtic i de debat social molt important, però també el que ens preguntem no és només plantejar que movem el món, sinó també preguntar-nos quin és el món que volem moure i quin és el món que volem sostenir, i llavors en aquest sentit també plantejar-nos sobre models de societat que siguin més justes, que siguin més equitatives, que siguin més emancipadores en tots els eixos de desigualtat, tots, perquè hi ha molts eixos de desigualtat, i en aquest sentit jo sí que us emplaço, us convido i us prego, que jo estic segura que és una pregunta molt compartida per l'economia feminista i per l'economia social i solidària, i també ens emplaço de fer a totes i a tots de seguir treballant-hi de manera paral·lela i compartida per avançar en donar-hi resposta. I aquí ho deixo. Moltes gràcies.